El Centre d'Arts Contemporànies de Vic acull aquest mes diverses exposicions. La portada s'inclou en els relats fotogràfics i aquest mes la foto escollida és obra de Toni Anguera. Una foto que es va fer el 3 d'octubre, una diada doncs, que bueno, tot Catalunya commemorava una pallissa, no? Podríem dir, no les urnes, sinó era, jo crec que la gent es va aixecar i va dir, home, ja està bé, això és que és denigrant. No? Relats fotogràfics és un diàleg entre una imatge i un text. Una foto com aquesta, tan apoteògica com la d'en Toni Anguera, l'Antonio, que li dic jo, és una foto única. Me la vaig mirar i remirar i l'endemà me la vaig tornar a mirar i a tornar a remirar i tot plegat més enllà de moltes persones amb les mans alçades. Vaig veure persones concretes, i concretes en el sentit de dir cadascuna d'aquestes persones ha viscut una història aquest dia. En aquesta ocasió també s'ha acompanyat de música. Llavors el que vaig fer va ser triar una música, que és aquesta música que hi ha del Kronos Quartet, que és una música doncs, que... Les Beatituds, que és una música que surt d'una pel·lícula que a mi m'agrada molt, que és Una grande bellezza, on aquesta música surt contínuament per expressar la Roma actual, la Roma contemporània, vista des del punt de vista d'allò que hem perdut d'ella, de la ciutat, i la bellesa que encara conserva, que és una mica el sentit de la fotografia. L'altra exposició que es pot visitar a l'ACVIC és la del Manicomio Inèdit, de Xevi Domínguez, on mostra els originals del llibre amb el mateix nom, de Montse Batalla. Anton Granero i la gent d'ACVIC m'han proposat de fer l'exposició, doncs vaig pensar en ensenyar els originals del còmic, ja que tinc originals fets amb tinta xina i tangibles reals. És un còmic biogràfic de la meva companya, la Montse Batalla, que és la que ha fet el guió. El guió bueno, és un còmic que el guió de Junts l'hem anat treballant durant 9 anys que ha durat el procés. Doncs una part de guió, una part de dibuix, anar-ne parlant i mica en mica l'hem anat creant. A plat fort del centre és l'exposició Art, Escola i Cura d'Assumpta Bassas, on hi han participat 29 centres educatius. Originat ara fa més de 10 anys, aquest projecte és un dels pilars de l'ACVIC i que treballa al costat de la comunitat educativa del territori. El centre d'ACVIC va pensar en mi perquè d'alguna forma provinc del feminisme i la cura ha estat un dels temes més importants en aquests 10 anys. Per tant, doncs, l'exposició traspua, de fet el color lila, no? Doncs una mica ja simbòlic, d'aquesta idea de que la cura és un tema actual i normalment en plural, les cures, és un tema molt important en aquest canvi de paradigma en la societat per la qual estem treballant totes les persones que creiem que cal transformar doncs, els models de vida, econòmics, socials, etc. L'edició d'aquest any treballa a partir de la noció de la cura, on els alumnes han desplegat tota una gran diversitat d'idees creatives amb aquest punt de trobada. Tenir cura d'un mateix o del medi ambient són alguns dels projectes exposats. L'exposició proposa al visitant a descobrir com l'art també té cura de nosaltres. En aquest sentit, a l'entrada hi ha una pissarra on tothom hi pot escriure un punt del manifest.